Nois, avui una altra recepta que fa molts dies que no us en fan cap, Mira, això és una mica de tretzo, però hem pelat fa 2 hores que pelem pèsols. El que grava aquí, el crac, el Gil també ens ha ajudat, Vale? Tenim una mà de pèsols, llàstima que no tenim obert el restaurant, perquè si no disfrutaríem com a panells, vale? Avui us faré un plat molt senzill. Mira, farem pèsols ofegats. És molt senzill. Pèsols, que aquí el que fem és triar, aquests els va triar ahir l'Eudal, que eren més petits encara, pèsols molt petits, aquests són els mateixos que jo els estava triant, vale? Que hem de treure sempre aquests, mira, aquests tan grans, tot i s'entendre surten aquests. Aquests són molt farinosos i aquests són per fer una crema o una crema de verdures. Això no ho podem barrejar de cap manera. Aquests encara els hem d'acabar de triar, que ara morem els tries, vale? Els tries aquí, va separant els grans d'aquí, vale? El morera els tria. Després, és molt senzill, vale? Necessitarem ceba tendra, all tendre, una mica d'oli d'oliva verge, mantega i una mica de cansalada d'aquesta del règim, vale? Això és una cansalada ibèrica que m'han enviat superbona, vale? Però no té espècies ni té res, a mi m'agrada que no tingui res, que la tallaré molt fina a la màquina. Tallo molt fina a la màquina, tallo la ceba, l'all i us torno a ensenyar. Aquí el que faig és trec aquesta mica de cansalada, trec la que és la conna, veus? La conna la podem fer servir per alguna altra cosa. I aquí tinc la cansalada, vale? Aquesta cansalada serà com si féssim un vel a sobre, vale? Que es fondrà amb la mateixa escalforeta, amb la mateixa escalforeta de la calor dels pèsols acabats de fer. És molt fi, el màxim de fi que puguem, perquè això l'hem de fer que es fongui, vale? El podria haver posat una mica a la nevera o al congelador, que hagués anat més bé, això, però bueno. Una mica més gruixut, una mica més gruixut. Així, veus? Ha de ser així, Això anirem tallant. Veus quan tenim la mida bona, quasi bé transparent. Mira. Superbona. Bueno, ja tenim la ceba tendra i una mica d'all tendre. Més o menys una part d'all tendre per 3 de ceba tendra, vale? Molt senzill. Si no teniu ceba tendra, amb ceba normal. Molt fineta, vale? Ara aquí posarem oli d'oliva verge. Què, morena? La nena del pèsol. Vale, oli que estigui bé. I ara aquí m'hi agrada una mica de mantega. No em diguis per què, però m'hi agrada. M'hi va molt bé. Gaire de règim no és això. Això és de règim total, sobretot aquesta cansalada tan bona, vale? Veus? I ara ja això hem de punxar, Això hem de fer que no agafi gaire color. És a dir, ho hem de coure sense que es torni. De preset, controlant-ho, amb l'olleta tapada. El que farem aquí és, per adelantar una mica que se'ns caigui abans, i posarem ja una mica de sal, mireu, una mica de sal. Aquest pèsol serà tan dolç que hi podrem tirar bastant de sal, però no el farem salat, per tant, no hi podem tirar molt sal al pèsol, admetria molta sal, però hem de tirar el que toca i prou, vale? Ara això ho tapem, 4-5 minuts ho tindrem, tornem. Són boníssims, són dolços com la mel. La meva dona els va pelant i me'ls vaig menjant. Mireu, mira aquí. Morena, ensenya aquí. Veus? De preset 5 minuts he tardat, Està punxada, està cuita, però està fresca. Necessitem que estigui fresca, d'acord? Som 5 grapats. 1. Són uns senyors grapats, això. 3. 4. 5. I el de regalo. Va, una mica més, va.
Ara, ui, aquests no es poden escapar, que són molt bons, Ara aquí què hi fem? Aquí tirem una miqueta de sal, no gaire, res més. Això seran pèsols ofegats per qualsevol. I afluixem el foc, més afluixat el foc. Aquest foc corre molt. Afluixem el foc al mínim. I tapem. Això serà... Està massa fort, això, Ben al mínim que puguem, Ben al mínim que puguem. Això ho anirem remenant així. Ho anirem remenant així cada 2-3 minuts. I això necessitarà 5 minuts, 6 minuts màxim. Que s'ofeguin aquí dins. Deixen anar una mica d'aigua, la seva pròpia aigua, amb una tapa que tapi bé, perquè farà el seu ambient aquí amb l'aigueta i quedarà superbo. I això serà un pèsol ofegat de campionat, els millors del món mundial. I això els acabarem amb aquesta cansalada. Mireu, ara porten 5 minuts. Mira, costa't una mica, Morena, mira. Els he mogut 2 o 3 vegades, Veus, deixen anar l'aigua, però deixaran anar l'aigua justeta per coure's ells, Ja ens els podríem menjar ara serien cruixentets. A mi m'agraden que siguin durets, que tinguin textura, però no que siguin crusos, Mireu què faig, Com si fessin mantega. Mira, això és mantega verda, Això és el caviar verd. És la bomba. És a dir, imagina't si aquest país és acollonant, que fa des del novembre que tinc pèsols. Primer, al novembre, pèsols de Llavaneres o pèsols del Maresme. I fa 10 dies que tinc pèsols nostres. Vull dir que això és increïble. Això ho tenim perfecte. Ara, com que només menjarem això, anàvem a fer amb la cansalada, ho veia una mica massa heavy, saps? I posarem un ou. Mira, us ensenyaré a fer un ou poché, que no sé si us he ensenyat a fer cap dia. Aigua calenta, sense res, aigua al foc, ous, una mica, un raset de vinagre, no gaire, per fer ous poché, no gaire, vinagre de vi normal i corrent, el que tingueu, no ha de ser especial ni ha de ser res, però sal no n'hi tirarem, la sal hi tirarem al final, perquè la sal trenca l'albúmina de l'ou, i queden menys rodons. D'acord? Aquests són ous de les nostres gallines, que amb aquest confinament vam posar gallines, i tenim 10 gallines, i collim bastants ous, Això és lo mas, Després, aquí, veus què hem de fer? Hem de fer una cosa, veus, que sembla que comenci a bullir, falta res, un momentet, ha de començar a bullir, esperarem un segon, veieu això com va, mira com va això, mira quina passada. Mira quina passada. Es fan amb l'aigua, heu de mirar que la tapa tapi bé, aquesta olla tapa superbé, si no s'hi pot posar un paper d'aquests de carnisseria també, aquí sobre, si la tapa no tapa bé, perquè vagi caient la seva aigua, vagi caient a dins. Res, un minutet, 2 el tenim, Ara què farem? Mira, l'aigua sembla que vulgui començar a bullir, doncs ara farem un remolí. Veieu? Fem un remolí. I ara trencarem l'ou. Som 5. Aquests ous són de pixarria, 3, 4. I quan ja no tinc remolí, el remolí li faig jo quan el tiro, veus? I ja està. Ara farem que just comenci a bullir. Ja ho veureu. Ara que vagi fent així, nens, i afluixarem el foc. A la que comenci a bullir, veieu, ara sembla que comenci a bullir, afluixarem el foc. 3 minutets i estarà a punt. Nois, 3 minuts, parem. 3 minuts, els tindrem. Parem els pèsols. Total, 8-9 minuts els pèsols. Mireu, mel. Una textura increïble. Ara què faig? Mira, tinc una cassola, perquè ho veieu més bé, farem una cosa. Veus, l'escalfada, l'he posada aquí que la tinc calenta, que no se me refredi res, perquè aquí no us ho podria ensenyar com ho faig. Tiro els pèsols aquí dins. Evidentment,
evidentment el que no podem fer és perdre ni un, perquè amb el que ha sortit de car que els pelessis tu morena, no? Què et sembla? Exacte. No quedi cap. No en quedi cap, veus? Mira. Això està calent, aquesta cassoleta està calenta. Ara què hi posarem? Mira l'ou. Mira quins uets, potser, tan perfectes. Mireu quin ou, potser. Mira. Impressionant. Impressionant. 3 paraules. Impressionant. Heu vist que no hi he tirat sal, Ho heu vist que no hi he tirat sal, Mira com han quedat de rodons, impecables. Això, aquest ou, el podeu fer servir per fer una crema de carbassa, sobre d'una crema de carbassa, una crema del que vulgueu, vale? Ara aquí sí que hi tiraré una mica de sal a sobre l'ou, i ara ve la mare dels ous. La mare dels ous. La mare dels ous, mira. Aquesta cansalada, mira. Ja aquesta cansalada només amb escauforeta, ho posem aquí al pèsol. Mireu. I aquesta cansalada es tornarà transparent, que semblarà que no hi sigui. Això, si us ve a veure el metge o això, dieu, no, si aquí no hi ha cansalada, no hi ha res. Mira. Mireu, quina cansalada. És la bomba, nois. Avui és el primer dia, us faré un vídeo perquè avui és el primer dia que acabo d'hora. Cada dia ens hi posem, em llevo a les 5 del matí i acabo tardíssim. Avui, mira, avui m'he dutxat perquè m'estava dormint aquí al sofà i dic, va, avui farem pesos, va, farem una recepta. Vull dir que em fa molta il·lusió tornar a ser aquí amb vosaltres, tornar-se a fer la recepta. Estic treballant per fer les millors coquetes del món. Els que ens les compreu, molt agraït estic, i els que no ens les compreu, comprem-les, que necessitem que ens les compreu, que, mira, ja estem treballant, quasi tot l'equip dels casaments que em pensava que no treballaríem fins a l'octubre, doncs ja estem treballant, mireu. Mira, morena, que m'obrirem un. Mira, aquí, mira. Mireu quina passada, mireu. Ara això ho farem així, mira. Uau, però no els trenquis tots. Bueno, perquè en gaudeixen com nosaltres, mira. I ara això, fas un gesto. Mira aquí. Mira, morena, mira. Uau. Mireu això, cansalada. Cremaràs. Pare nostre, esteu en el cel, si us han jugat. És per resar un Pare Nostre, vale? Feu aquesta recepta, que resareu tots els Pare Nostres del món. Va, disfruteu. Agraït.